Jordi Masquef, nou regidor de Mobilitat en aquest mandat a Figueres, ha explicat que apostaria per una pacificació total de la Rambla. S'ha d'estudiar i nosaltres sempre hem parlat de la preferència del peató sobre el cotxe i ens agradaria arribar a un dia en el qual poguéssim pacificar la Rambla i es convertís pues, bueno, a el que venim dient en relació al centre històric, un gran centre comercial a l'aire lliure. Si tu em demanes els ideals, és una pacificació global de la Rambla. El problema és que hi ha molts agents implicats. Òbviament aquí s'han d'intentar conjugar o fer compatibles els interessos particulars de cadascun amb els interessos col·lectius i és molt complicat. Sempre s'ha de fer el millor per la ciutat. L'únic és que a mi m'agradaria i entenc que al final hauríem d'arribar a una pacificació total de la Rambla. Masquef és conscient que no és una tasca fàcil i que cal posar d'acord amb molts sectors. És a dir, la gent és poc permeable als canvis, sí? Però el que sí que és important és que anem a veure precedents. Malauradament, quan hi va haver el forat de la Rambla va estar tallada durant bastant de temps i algú em deia, veieu Jordi? Algú del carrer, veieu Jordi com no era tan difícil? Ha estat la Rambla tallada durant no sé quants de mesos. La futura rotonda de l'Avinguda Salvador Dalí a la plaça del Sol pot marcar aquesta pacificació de la Rambla de la qual fa anys que es parla. La construcció de la rotonda de l'Avinguda Salvador Dalí, que afortunadament està prevista en els pressupostos generals de l'Estat i en principi s'ha de començar a executar a finals de l'any, ho farem en dues fases, obren moltes incògnites en temes de mobilitat que estem estudiant, perquè hi ha la possibilitat de, bueno, de canviar algun carrer de direcció perquè la gent pugui fer més accessible a la Rambla. També solucionaria podria ser la solució per a algun gir a l'esquerra, que de vegades la gent se'm queixa d'algun gir de l'esquerra que no poden girar cap a la ciutat, però s'ha de compatibilitzar amb el fet que a llarg plaç volem fer una Rambla pues, bueno, més pacífica en relació als vianants. Masquef ha fet una valoració positiva de la restricció de trànsit rodat a la zona del carrer Sant Pau.